molt esforç i tot voluntàriament. Una secció és posa't un cal, és posa't un cal. A la gent que ve a viure al Palau ens agrada dir pel renom de la casa. No sé si s'ha constatit el meu cal. De quin renom, de quina casa ets? Jo sóc de Cal Ros. Cal Ros. Per part de la meva mare. Sí? I de Cala Cecília del Forn. Per part del meu pare, perquè els meus avis paterns tenien un forn a Constantí. I Cal Ros ve perquè un avantpassat meu era ros, en aquella època era l'únic ros de tot el poble. I per això li deien Cal Ros. Aquí a Palau també hi ha un Cal Ros. Sí, n'hi ha molts d'aquests. I també són forners. Veus? Si és que tot és. El Joan saps de quina casa? Joan és de Can Marinera. Marinera. I el Falim? El Falim no, perquè Falim ve és de família d'immigrants de... d'Andalusia i no tenien renom. No tenien renom. No, eren els de la Ener. Els de la Ener. Perquè van venir a treballar a la Ener. Ah, d'acord, tenia una presa, no, una presa no, tenia una... Bueno, no, va ser que van ficar una... Sí, era com una colònia, van fer com una empresa gran i van venir molts treballadors de fora. Bueno, centrem-nos en el tema del rock agrícola. Encara us qualifiqueu com a rock agrícola? Ara ja no ens qualifiquem. Ara ja em sembla a mi que amb aquest nom tan sonor que vam triar ja no ens cal qualificar-nos gaire. És d'aquelles coses que si arribem a saber que duraria tant potser ens n'haguéssim posat un altre de nom, sobretot perquè ma mare encara està enfadada a dia d'avui, que diu que amb el de noms bonics que hi ha, mira que haver de triar aquest. Però per altra banda és un nom que no s'oblida, tothom el recorda, pel bo o pel dolent, i té molta tirada entre un segment de la població que mai diries quin és. Gran. No? Gran. La canalla petita també, perquè ho troben molt així. Oh, és com una paraulota i els fa molta gràcia. Perquè el nom va sorgir de... El nom va sorgir perquè vam fer una espècie com de llistat. Sí? De noms possibles. Mm-hmm. I aquest va ser l'únic que no va treure cap bo. I ens va fer gràcia. Algú ens va picar, va dir... No teniu pebrots de posar-vos els llocs, que no. Si t'ho creiem dues vegades, tant fa dir-se els prats que el fos. 36 anys. Doncs d'aquestes 36 anys, a més sabem que en alguns components de la banda sou força amics, ho sou des de sempre. Com es fa? Quin secret hi ha per mantenir-se junts durant tants anys, Lluís, en aquest món de la música que és tan difícil? Doncs probablement el secret està en el que deies tu, que quan vam començar a fer el grup ja portàvem 23 anys d'amics. Llavors això ajuda molt a l'hora de quan hi hagi els moments de tensió, que sempre n'hi ha, doncs que darrere hi hagi una amistat que pugui fer de coixí i de que no partim les peres. No? De fet, som tres germans, ens coneixem de tota la vida. Ja sabem de quin humor estem cadascú, només de veure'ns a l'entrada a l'assaig. Ja sabem si hem de parlar poc o parlar molt, o no dir gaire cosa, o fer broma. Ens entenem molt bé. Abans has comentat que el nom al primer moment no us va... donar gaires mals de caps perquè pensàveu que no tocaríeu gaire, però porteu molts anys dins del món de la música, més de 25 anys. Quan vau començar, us imaginàveu aquesta trajectòria tan llarga? Us veieu així com una mena de Rolling Stones en català o penseu que això té data de caducitat? Home, què més vol dir els Rolling Stones que ser com que tenir un cantant tan guapo com tenen els Pets? Això és evident, Lluís, em dono fe. És molt evident, això. No, clar, està clar que amb el nom que vam triar no ens pensàvem que duraríem tant. Normalment un grup de rock té una vida de 6-7 anys. Els conjunts de pop sempre... El món de la música pop sempre demana novetats, sang fresca, i això nostre és una anomalia molt, molt agradable, però som conscients de que no és el normal. Per tant, potser per això ho agraïm tant. Jo ho gaudim cada vegada que pujam a un escenari. I si recordem la cançó del Jo vull ser rei, un clàssic, no? Lluís, encara vol ser rei? No, és que la conya de la cançó és que jo no vull ser rei. Jo el que deia era que per què collons no puc ser-ho, que és diferent, no? Ara, una cosa és poder ser, l'altra és voler ser-ho. I de rei a rei, què li diries? Home, diguem-ne que el que li diria no seria bonic. Això ho així. A veure, Lluís... No m'esplaio, però no. Llavors t'ho fotré aquí. Ja mos hem entès. És que res que si no marxena després no fotrà el... Ja mos hem entès. Amb quines tres cançons dels Pets us quedaríeu? Això depèn de cadascú. Cadascú té les seves i també hi ha èpoques diferents. Però jo em quedaria amb Vespre, amb Agost
i amb No vull que t'agradi aquesta cançó. No vull que t'agradi aquesta cançó? Ella també, sí. Aquesta és nova. Com que tu l'últim disc no te l'has escoltat, no la saps. Sí que però no, no, ara no, ara no dissimulis perquè t'acabo d'enxampar. Si la saps, canta-me-la, va. Sí. El so encara no el tinc massa assimilat. Eh? Algun dia diré una cosa. El meu nen, quan tenia mesos, vam agafar l'avió, van a Polònia, i no podíem agafar l'avió si no era sense la cançó del Bon Dia, amb els auriculars, perquè no ens atrevíem a agafar l'avió, que plogués, que plorés durant tot el viatge, yeah, sí. I li vam ficar perquè s'adormís, perquè i va funcionar? I va funcionar. Hòstia, no sé si us ho havien dit mai, això. Ho havien dit en bona nit, en bon dia encara no. Doncs pues en bon dia el meu fill funciona bé. Sí. Hi ha alguna cançó que no us esperàveu l'èxit que ha arribat a tenir? Sí. En general, quan les fas no saps ben bé. El mateix Bon Dia, quan la vam fer, no teníem clar ni que havia de ser el single ni res. La vam dir, va, mira, és enganxosa. Això de sempre és una sorpresa. Tu trobes... Hi ha cançons que et penses que sí i no ho seran i cançons que et penses que no. Per exemple, jo vaig fer una cançó que es deia Vaig calent, que no era autobiogràfica, que consti, i em pensava que triomfaria molt i no va triomfar gens. I per altra banda, per exemple, Pau, és una cançó que jo no m'ho pensava que tingués tanta tirada. I suposo que per la temàtica i així, doncs sí, va ser sorprenent. Soroll? Soroll també. Soroll a mi m'agradava molt quan la fèiem, però... Sí, per a mi és la millor. Ah, sí? Soroll? Per a mi és la millor. Ah, quina gràcia, veus? Sí. És que no la fem avui. No, si tenim la llista de les que fem. Quina pregunta us agradaria que us fessin, que et fessin, Lluís, que no t'han fet mai? M'agradaria fer-te-la jo. És que si et digués la pregunta, llavors vol dir que ja sabria que me l'has de fer. Per tant, aquesta pregunta... En si mateix és un enigma, no es pot contestar. La pregunta que et sorprèn és la que no t'esperes, és la que no tens idea de que te la faran. Però vaja, per exemple, m'agradaria que em preguntessis sobre... Tantes coses? Sobre la dinastia dels Kennedy, que en sóc un especialista. Sí. Ningú m'ha preguntat res sobre això. Ja, bueno, era per dir-te alguna cosa. Lluís, abans has comentat el de la cançó, que no era autobiogràfica. Amb què us inspireu vosaltres quan escriviu una cançó? Amb històries que coneixeu, amb gent que forma part del vostre entorn, amb sentiments d'aquell moment? Tot una mica, depèn de la cançó, però sí, normalment, diguem-ne que va sempre amb els ulls oberts i les orelles ben destapades, i quan hi ha una cosa que et fa gràcia, doncs l'apuntes o et queda al cervell i després l'aprofites. I acabem, Lluís, no t'apeixis. Sí, perquè m'estan fent senyes ja de que... Ah, sí? I aquesta inspiració ve de Londres? Què té Londres que no té Constantí? Però l'inspiració principalment ve de la refineria. De la refineria? De Constantí, perquè allò, si inspires, nen, i et surten una de cançons, et surten més coses dolentes, però això no cal... Encara fa pudor? Sí, sí. I ara que visc a fora i a Londres, quan torno encara la noto més. I a Londres el que em deies és que és la... És com, saps la casa de xocolata d'aquell conte de Hansel i Gretel? Mm-hmm. Doncs Londres és com una casa de xocolata per a una persona que li agradi la cultura en general, la música, el teatre, les exposicions, allà hi ha de tot. I per altra banda, Londres és bonic perquè allí no et coneix ningú i ningú et fa cas. Pots anar amb tanga i pamela i ningú et fa ni... O sigui, tens una sensació de llibertat, almenys jo, que a mi m'agrada molt, perquè a mi m'agrada molt badar. I aquí a vegades és difícil badar. Aquí a Catalunya et resultava difícil? Sí, perquè passar desapercebut. Sí, no és que sigui una cosa, jo tampoc soc Bustamante ni Bisbal, però sí que no t'has observat i això et cohibeix una mica. Anem acabant. 30 anys del concert del Palau, sí, de Sant Jordi. I avui tornem a estar al Palau. Què recordes, què recordes aquell dia? Recordo que estava tan nerviós que les primeres 5 cançons del concert se me va paralitzar la mandíbula i només els vaig cantar amb la part de dalt de la boca. T'ho prometo, dels nervis que tenia. Així també teniu nervis vosaltres. On us agradaria actuar que encara no ho heu fet? Pues mira, no hem tocat mai a la Vall d'Aran. Ah. Crec que és l'únic territori dels Països Catalans que no hem tocat. Uh-huh. Des d'aquí faig una crida.
l'última, Lluís. Bueno, ja per acabar, primer de tot, donar-te les gràcies per atendre'ns uns moments. Benvinguts al Palau, que gaudiu molt tocant, nosaltres gaudirem molt escoltant-vos. Molt bé. I ens agradaria saber quins són els projectes de futur més immediat que teniu. Doncs els projectes més immediats són a fer aquesta gira, que després de del confinament tenim, si cal, encara més ganes, i un cop acabem a finals d'any començar a treballar d'un disc nou. Perfecte, que serà bonic, perquè sí. Segur que sí, com tot el que heu fet fins ara. Moltíssimes gràcies, Lluís, molt amable. Una foto de mans i vinga. Núvol passa.